Bé, avui hem treballat dos tipus de coses. Una és acabar de completar les entrades des de Tàndem fins a Counter Kicks. Hem repassat els que vam fer la setmana passada, que era la directa, en la qual ja en el 5 estem a Counter Kicks, d'acord? Llavors hem repassat també la que donàvem la volta sencera amb els quins terres, rocs, step, kick, terra, kick, terra, kick, and kick. I llavors avui hem afegit la de la pujada. El pujada, recordeu que és un pas en el qual ara no fem el pujada, el líder fa rock, step, kick, terra, kick, terra. Ara ho tornaré a fer. Rock, step, kick, terra, rock, step, kick, terra. I és important, en el moment que els dos fem el rock, step, que generi aquesta guangua. Perquè això és el que em permetrà, quan faig aquest guangua, començar a donar les voltes. I ara, one, one, kick, terra, kick, terra, counter, kicks, counter, kicks. Ho vam fer. Fem l'esquena. Molt bé. Molt bé, llavors, hem treballat el concepte del counter balance i l'has associat al swing out. No fem tot el procés que hem fet, però sí que, sobretot aquesta part en la qual hem de veure que tenim l'esquena i els volums a la mateixa línia. Aquí ens podem penjar molt poc i llavors hem d'intentar compensar-ho. I llavors el concepte de que jo em deixo caure, arrosseu la mercè i quan no puc més poso el peu. D'acord? Intentant com si anés a seure a la cadira, no caient enrere. D'acord? I això llavors ho hem de ser amb el swing out. D'acord? Molt bé.